Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Al transcurs del dia 19 jo veia que anava empitjorant i va passar un doctor que em va dir: escolta'm, si això ara al vespre no millora, que diu, quasi segur que no millorarà, demà t'intubarem. I crec que em vaig quedar tan en xoc que no sé ni si vaig preguntar què suposava que m'intubessin. Sé que vaig trucar als meus fills i quan hi penso encara m'emociono ara de dir igual no es torno a veure mai més. Però ni li vaig preguntar al doctor. La setmana del 10 de març del 2020 es va començar a trobar malament. Primer va arribar la febre. Al cap d'uns dies, una insuficiència respiratòria que la va portar a l'Hospital Clínic, on va arribar amb bata i pijama. A urgències hi havia una pila de gent amb quadres semblants al seu i molts professionals sanitaris desbordats per una malaltia desconeguda que encara no sabien com tractar. La Covid. Els números d'espera n'hi havia 80 davant meu. Vaig pensar, Mercè, posa-t'hi tranquil·la i demana ajuda perquè... I van dir, aquesta noia, feu-la passar perquè no respira bé. Dos dies després la van ingressar a l'UCI i durant un mes l'equip del Clínic va lluitar per salvar-li la vida mentre el país i el món es confinaven a casa. 75 dies després va sortir de l'hospital sense Covid i fora de perill, però amb seqüeles pulmonars que l'han convertit en una persona diferent. És la Mercè Vendrell i aquesta és la seva història. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. He quedat al Clínic amb la Mercè, que té cita a la consulta de seguiment de casos greus post-Covid. Li va fer una inflamació molt gran al pulmó, que va fer que aquest seu pulmó quedés tan inflamat que no respirés. És el doctor Oriol Sibila, cap de secció de cures respiratòries hospitalàries del Servei de Pneumologia de l'Hospital Clínic. Això va desencadenar el virus SARS-CoV-2, però aquest virus va anar de baixada al cap d'uns dies. I el que va mantenir aquell pulmó tan inflamat va ser aquesta resposta inflamatòria exagerada que encara la té un any i mig després. Són les 3 de la tarda del 25 d'octubre del 2021. És un dia tranquil a l'hospital. Els ingressos per Covid han baixat de manera dràstica i la sensació és que és el principi del final. No podíem estar més equivocats. Escolta, ha passat un any i mig de tot això. Com ho trobes tu ara? Bueno, a veure, jo ja t'he dit que sóc una persona vital i positiva. I això em fa tirar endavant i em fa tenir empenta. M'agradaria estar millor del que estic. A mi m'agradaria recuperar la meva vida d'abans, que jo era molt activa i treballava i anava amunt i avall i podia fer el que volgués. Ara no. Ara no puc fer el que vulgui. Per tant, aquest és el panorama que queda després de la Covid. Les seqüeles post-Covid. Persones que han estat ingressades amb quadres greus i que després, com ella, passen aquesta situació. No? Sí, ella ha explicat molt bé un exemple, és que ho ha explicat perfecte, de com es troba i de on és. Evidentment està molt millor de com va estar, molt millor de quan va sortir d'alta, però no ha recuperat la seva situació prèvia a tenir la infecció i on està limitada és fent esforços. I aquesta és una situació que veiem molt freqüentment en el malalt que ha tingut una malaltia greu. En el seu cas, encara hi hauria possibilitats? Va millorant, ni que sigui una mica? Ja millora, però porta un temps estancada. No sé el que passarà. Probablement aquest pulmó no tornarà a quedar net mai més. Hem de mirar que no empitjori i hem de mirar aviam si podem contrarrestar per altres camins el que li passa amb ella. I penses molt en això, no? Clar, i penso, bueno, jo tornaré a ser la que era. Tinc la sort de que no m'ho vull preguntar cada dia. Penso, bueno, doncs Mercè, tira endavant. Tinc més opcions que confiar en la medicina. Quan vaig obrir els ulls a la UCI també tenia dues opcions. Vaig pensar, bueno, aquí no sabem què ha passat. O t'ensorres, Mercè, o tires endavant. Oi que has sobreviscut? Doncs tira endavant. Doncs aquest és el problema. Tira endavant. Ara, quan s'ha començat a obrir que pots trobar-te amb gent, vam fer un sopar tres amigues. M'encanta ballar, m'encantava, perquè em vaig posar a ballar la xica Yeye i em vaig anar a seure perquè el cor... Bueno, doncs no puc ballar, bueno.
La Mercè no pot ballar. La Covid i els dies que va passar l'UCI li han deixat seqüeles que, de moment, són incompatibles amb Concha Velasco i la xica Yeye. Però ara pot fer moltes més coses de les que podia fer el mes de març del 2020, quan es debatia entre la vida i la mort al llit d'un hospital connectada a un ventilador mecànic. Un virus que només fa 0,1 micres de diàmetre va posar a prova les seves defenses i les del sistema sanitari de tot el món i li va canviar la vida. De fet, el 31 de desembre del 2019 ens va canviar la vida a tots, però en aquell moment encara no ho sabíem. Les notícies del diari parlaven dels pactes per la investidura de Pedro Sánchez, d'una crisi diplomàtica entre Espanya i Bolívia, dels incendis a Austràlia i de la baixa per lesió del blaugrana Arthur. Però va haver-hi una notícia que va passar pràcticament desapercebuda. Aquell dia la Xina va informar l'OMS d'una pneumònia desconeguda a la ciutat de Wuhan. Just un mes després, l'OMS declarava l'alerta internacional i l'11 de març, una pandèmia mundial. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Dos dies després de la declaració del director general de l'OMS, el doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus, la Mercè va començar a trobar-se malament, però encara no sabia per què. Jo va ser la setmana del 10 de març. Vaig tenir una setmana de feina molt intensa i estava cansada, però ja el divendres, quan vaig arribar a casa, vaig pensar, oi, que bé. Mentre aquell divendres la Mercè descansava a casa, el president Pedro Sánchez anunciava el decret d'estat d'alarma, que entraria en vigor l'endemà, 14 de març, en principi, durant només 15 dies. A Espanya havien mort 90 persones i hi havia 3.869 contagiats. Buenas tardes, estimados compatriotas. En el día de hoy acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España. Mentre Sánchez feia el seu anunci, el virus SARS-CoV-2 anava penetrant les membranes de les cèl·lules de la Mercè per reprogramar-les i per replicar encara més virus. El seu cos feia el que podia per defensar-se, però no se'n sortia. Però el dissabte, a la tarda, vaig començar a tenir febre. Febre alta, molt malestar d'ossos, molt malestar general, però ni tos, ni mal de coll, ni mocs. Llavors ja començàvem a parlar del Covid, de que havia passat coses que no sabíem què passava. La veritat és que no sabíem ben bé. Jo pensava, no serà Covid, ja veuràs. Vull dir, no sé, esperem, no? Soc una persona positiva, eh? Jo estava aquell cap de setmana, em tocava cuidar la mare, que la mare era gran. En seguida, no?, trucar a la meva germana, escolta'm, que algú vingui a cuidar la mare, i jo em vaig aïllar en una habitació de casa la mare. I conforme va anar passant els dies, vaig començar amb molta diarrea, però tanta que al final sagnava, fins que vaig començar a tenir insuficiència respiratòria. En aquest punt, el virus ja havia arribat als pulmons i començava a afectar el teixit pulmonar. El seu cos no rebia prou oxigen. Quan vaig començar amb insuficiència respiratòria, jo ja m'ho notava, vaig pensar, uf, això ja no pinta bé, perquè no començo a tenir dificultat. Per exemple, amb què ho notaves? Amb quines coses notaves que tenies insuficiència respiratòria? És una cosa difícil d'explicar, però notes que et vas apagant. A més, en el meu cas, jo feia un any o un any i mig havia fet un broncoespasme. I la sensació és com no respiro per no gastar el poc que tinc. Ella té uns pulmons no molt malalts, però ja més sensibles, i és un factor de risc perquè ella, amb un Covid com podíem tenir tu i jo, doncs fes un quadre més greu que va complicar tot això. El 20 de març la van ingressar a l'UCI. Però just abans que la sedessin i la intubessin, va rebre una altra notícia que reflecteix a la perfecció el doble drama que ha significat la Covid. La mala fortuna que aquell mateix dia, a la nit, la meva mare, que jo havia estat cuidant, a la tarda ja em van dir, escolta, amb la mama no t'amoïnis, però l'hem hagut de baixar a l'hospital de Viladecans perquè ha vingut la doctora i també tenia diarrea, estava molt cansada. Doncs em sembla que eren quarts de nou d'aquell mateix dia que em truquen de l'hospital de Viladecans, que la meva mare acabava de morir. I amb aquesta última notícia, la van sedar, la van connectar a un ventilador mecànic i durant 33 dies va lluitar per la seva vida. Ella no se n'en recorda res perquè hi ha un moment en què se li posa una medicació que la dorm i que la relaxa. I llavors nosaltres posem un tub orotraqueal a través de la boca que entra per la laringe i que arriba fins aquí a la tràquea. I a través d'aquest tub posem
molta quantitat d'oxigen i ho connectem amb un ventilador que fa força, fa el que els músculs respiratoris fan en condicions normals, és a dir, es respira d'una forma artificial. Això no cura res, això és una mesura de suport vital, és a dir, ens fa la feina que fa el pulmó d'una manera artificial, però ho necessitem per donar temps perquè el virus deixi de replicar-se, perquè els tractaments comencin a fer l'efecte, etc, etc. I evidentment no és gratuït, i ella ho sap molt bé i ho explicarà. No és una cosa innocua, té complicacions i necessita moltíssimes cures. Una persona intubada i ventilada doncs necessita unes cures per part de tothom molt superiors a una persona que respira espontàniament. Per això en les unitats de cures intensives doncs hi ha molt més personal destinat als malalts i s'ha de ser molt més a sobre dels malalts que en una sala d'hospitalització convencional on un entres a l'habitació, bon dia, com estem, i vas passant. Es veu que hi va haver un parell o tres de vegades que vaig estar doncs, molt greu, que no responia. I jo, el meu cervell ho ha relacionat amb que sí que hi havia un punt de consciència en aquest moment, perquè jo era conscient de que m'estava morint i de que volia marxar, i volia marxar en pau, d'alguna manera, no? Jo tinc consciència de coses, que he arribat a la conclusió que algunes són alguns somnis, perquè suposo que com que aquesta medicació i d'altres, igual algú es pot pensar que és un somni, però jo hi ha una cosa que em va passar que penso que va passar. És que quan us despertem és una cosa progressiva. Vale, hi ha poca gent que retirem la medicació i li puguem treure el tub de seguida. És a dir, es prova. És a dir, aquest malalt està millorant, l'oxigen a la sang li ha provat, anem a veure si és capaç de despertar-se o no. I allà retirem o disminuïm aquesta medicació. Hi ha vegades que el malalt no torna tot al sí, però es comença a despertar. Ui, encara no té forces per respirar. O l'oxigen torna a baixar, el tornem a dormir. Són aquests episodis moltes vegades de que, uf, tinc algun record una mica estrany, va en mans de les pujades i baixades de la medicació. Doncs això ho deu explicar, perquè sí, tinc uns somnis rocambolescos i després tinc una experiència meva que en sóc molt conscient d'haver-hi un moment de que jo volia tirar la tovallola. I jo ho he relacionat amb quan la meva filla i els meus fills, quan els trucàveu, els hi veu dir, no podem fer res més per la teva mare, se'n va, que moria. Perquè jo tinc la consciència d'haver dit, escolta'm, jo ja estic, de dir-li al de dalt, jo ja estic cansada de lluitar, perdona'm els pecats que tingui, i estic preparada per marxar. I no em va dir res, però sí que vaig veure unes mans que feien així, que vaig interpretar, doncs, no toca, espavila't, no? Lluita. Quants dies vas estar intubada i a l'UCI? 33, des del 20 de març fins al 23 d'abril. Jo he tornat a néixer el dia de Sant Jordi. Mira com riu. Sí. Bon dia, confina't i celebra Sant Jordi. Catalunya, són les 8, som al matí de Catalunya Ràdio. Va, el dia de Sant Jordi. És el primer dia que ets conscient? Que tornes? És el primer dia que saps que estàs desperta? És el primer dia que torno, sí que sé que estic desperta. I què? Recordes alguna cosa especial d'aquell dia? Moltes. Moltes, i això que la meva memòria, però suposo que és per l'impacte, no? Un dels somnis que havia tingut és que la meva filla, jo estava molt greu, i se m'havia endut perquè a Andalusia hi havia uns metges que em podien curar i se m'havia endut a Andalusia. Quan vaig obrir els ulls, jo no podia parlar, m'havien fet una traqueotomia. Això és un regalito que t'emportes. Obres els ulls, no pots bellugar res, el cervell et funciona, o sigui, jo pensava, jo veia, no sabia què m'havia passat. Vaig pensar que devia estar a la UCI i en jo llegia clínic i no veia res més. Jo pensava, estaré a l'Hospital Clínico de Sevilla. Clar, com et fas entendre sense poder parlar? Com vaig poder? Jo es veu que anava dient, on estic? A més, vaig enganxar una infermera que parlava castellà i em deia, en el clínico. I jo pensava, claro, estic al clínico de... I jo, Andalusia, hi ha clínico? Bueno, és una tonteria, no? Sí. Però això de les primeres coses, com ubicar-te, i la següent que recordo així més flaix és... La mama s'havia mort i els meus fills.
quants dies han passat, quant temps porto. O sigui, no, estava, no sabia res i no sabia què m'havia passat. No sabia per què no era capaç ni de bellugar. No podia bellugar res del cos, o sigui, només podia bellugar els ulls, una mica al cap, però no em funcionaven les mans. Pensava, m'he quedat tetraplègica. És angoixant, perquè et despertes i no saps. Clar, però això, doctor, això no té res a veure amb la Covid, o una mica, amb les seqüeles, això és senzillament... Això són efectes secundaris. Efectes secundaris, haver estat a la UCI. Haver estat a la UCI, però és que si no arriba a estar a la UCI no estaria viva. Clar. És a dir, això són efectes secundaris d'haver-la mantingut viva. Si no arriba a ser per la intubació i la ventilació mecànica, ella no hagués sobreviscut. Clar, et despertes, però abans no... O sigui, per exemple, assentar-te és un esforç que agafava, baixava la saturació a 80. Quan intentaven assentar-me només al llit per agafar una mica de musculatura, per... era... Bueno, t'assenten, et mareges a sobre hiperventiles, no? I au, et tornen a estirar. I també recordo un nano de la UCI, un camiller a l'Héctor. Tu pots... Aquell nano és un coach, és un camillero coach. Tu pots, Mercè, tu no t'amoïnis que jo t'aguanto. Jo pensava, vols dir que puc? Que sí, que tu pots. Jo, tu no pateixis que jo t'aguanto, perquè la meva musculatura era com un blandiblup, no m'aguantava res, no? No sé si tenim dades sobre això encara, però sabem quin tant per cent de persones que entraven en un quadre similar se'n sortien i quins no? O encara no ho sabem, això, o no ho sabrem mai? Sí que ho sabrem, però depèn de molts factors. Val? És a dir, sí que hi ha dades, sí que hi ha... Ha anat variant, a lo llarg cada onada és diferent, ha afectat a gent diferent i hem tingut cada vegada més medicaments i hem conegut la malaltia. I depèn de molts factors, no tothom és igual. I els principals factors són l'edat i les comorbilitats, i això continua sent així. Dit això, a la primera onada, que és la que va viure ella... la mortalitat amb gent com ella es movia entre el 15 i el 20%. És a dir, un o dos de cada 10 en una situació com ella no se'n van sortir. Quan sents això? Estic molt agraïda d'estar viva, no? Però quan sento això m'emociono perquè penso, pues, quina sort que he tingut, no? No tothom l'ha tingut. He de dir que el dia que vaig obrir els ulls a la UCI, no m'ho van dir aquell dia, ho vaig saber després perquè van pensar... que si m'ho deien m'ensorraria, però aquell mateix dia un bon amic meu, metge de Sant Pau, que se li va fer un homenatge, al doctor Pinyol, que va estar anestesiant i adormint gent perquè era anestesista, quan ja no li tocava perquè ja estava jubilat i hagués pogut quedar-se a casa, moria. O sigui, el dia que jo obria els ulls una altra vegada, em van haver de dir, mama, no pots parlar amb el Santi, perquè el Santi ha mort, va morir el dia 23 d'abril. T'has pogut acomiadar, ta mare? Sí. A casa vam esperar que jo em recuperés una mica i al mes d'agost vam fer un funeral i vam fer com un acte a casa, vam plantar una magnòlia molt bonica allà al jardí amb les cendres de la mare i vam posar les del pare, que també les teníem, i amb un escrit per ells i una foto del seu casament. I ens vam plantar, doncs, quatre flors, un per cada fill dels que ells han tingut. Vam fer un acte simbòlic, on ens vam poder reunir tota la família al jardí de casa i fer el comiat, perquè la mare també va marxar sola, pobreta. I al funeral no hi vam poder, al principi, quan la van incinerar, no van deixar anar ningú, era allò tan extrem al principi. Llavors a casa doncs, ho vam voler fer així, vam fer un comiat. Això va ser duríssim i això aquí a l'hospital ho hem viscut molt, també quan una persona no sobrevivia a la malaltia, doncs informaves a la família i li deies que vingués a buscar les cendres, que ja contactarien per recollir les cendres passades uns dies. I aquest és un dolor molt difícil de gestionar, que és dels punts més durs, segur, de tota la pandèmia. Com es viu amb això? Bueno, tota la medicina té una relació amb la mort. I aquí hi ha el premi tan bonic que és guanyar. I casos com la Mercè, que emociona veure-la com està, no? Penso que aquest és la gasolina que ens fa venir a treballar i sempre hi ha una part vocacional, t'agrada. És una cosa estimulant, estem coneixent una malaltia nova, estem aprenent a volar agafant-nos les ales i és atractiu. Si t'agrada, és atractiu.
Evidentment, hi ha moments molt durs, hi ha moments que costa treure't la bata i no emportar-te'ls a casa. I les primeres dues setmanes de la Covid, jo penso que mai havíem viscut tants moments durs com en aquells dies. Va ser d'una intensitat molt dura, però això també, bueno, doncs ens va unir molt. Hi ha aspectes positius que no s'han de perdre. Tothom va fer un pas endavant, eh? I si no, no ens n'haguéssim sortit, segur. Mentre escric això, a finals del 2021, ens trobem en plena sisena onada, lluitant contra una variant anomenada Omicron, amb les xifres de contagis batent rècords just quan semblava que això començava a acabar-se. Però encara que derrotem el virus, per les persones que han estat greus, la Covid no s'acaba quan surten de l'hospital. Al Clínic hi ha més de 800 pacients que són tractats a la consulta de seguiment de casos greus post-Covid. Les principals seqüeles afecten els pulmons, però també hi ha descrites seqüeles neurològiques, cardíaques i renals, i en gairebé tots els casos psicològiques. I per acabar-ho d'adobar, hi ha un altre problema diferent de les seqüeles post-Covid, que és la Covid persistent. L'OMS ens ha dit que el Covid persistent és aquella gent que continua amb símptomes quan ha passat almenys 3 mesos de que han tingut la fase aguda, que aquests símptomes són mantinguts en el temps almenys durant 2 mesos i que no hi ha cap prova diagnòstica que ens pugui fer justificar els símptomes. I d'aquests símptomes n'hi ha descrits més de 50. Cansament, cefalees, insomni, pèrdua de pèl, pèrdua del gust, pèrdua de l'olfacte, trastorns d'ansietat... N'hi ha molts i molt diferents. Anem perduts, vale? I es comença a estudiar i comença a haver-hi unitats de Covid persistent. Sabem per estudis poblacionals que sobretot afecta, que no vol dir únicament, eh? Però que sobretot afecta dones, és molt més freqüent en dones que en homes, i de mitjana edat. I que no té relació amb la gravetat del quadre agut. Per tant, el quadre típic és d'una persona 40-50 anys, dona sobretot, que va tenir un quadre no greu de Covid, però que han passat mesos i que continua cansant-se, amb falta de concentració, amb el que vulguis. Això és el que en diem Covid persistent. La Covid, una malaltia que ha causat milions de morts, que ha destrossat famílies, que ha posat a prova el sistema sanitari, els governants, la societat i les persones. Persones que no són només xifres ni simples dades estadístiques, persones que tenen vides que s'han acabat o que s'han capgirat del tot. Persones com la Mercè, que mai més podran ballar la seva cançó preferida. O potser sí. Saps què vaig fer? Em vaig assentar a una cadira i vaig seguir ballant amb les cames. Troba solucions. La incapacitat està aquí, no? Doncs els pulmons, però la tornaré a ballar. Encara que sigui amb taca-taca. Sí, sí. Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.